i a tots. Benvinguts a aquest homenatge que s'emmarquen en la quarta jornada de Memòria Històrica i Democràtica de l'Alcoià i del Comtat. Abans de començar m'agradaria recordar que estem a l'arxiu, que tenim l'exposició de Dones en Progrés de Norma Prats i Lluís Ardevine i que esta vesprada es farà al teatre al Centre Cultural Polivalent de Muro de Josefina Manresa. Així que esteu tots convidats. Ens apleguem en aquest espai per a retre homenatge a les víctimes per la llibertat i els drets humans. Perquè cal recordar aquells homes i dones que davant d'una dictadura que va arribar al poder per mitjà d'un cop d'estat militar il·legal van lluitar per una societat més justa, més lliure i més digna. I per defensar, cal recordar-ho, un govern elegit democràticament. Ens reunim per retre homenatge a les víctimes de la repressió franquista, totes aquelles persones que van patir els camps de concentració, treballs forçosos, escarni públic. Tot plegat, un modus operandi que atacava els drets humans i que avui en dia, malauradament, continuen sent atacats, tal com veiem a Palestina. Els nostres veïns mediterranis estan patint un genocidi per part de l'estat sionista d'Israel, que continua vulnerant drets humans davant d'una Europa que va prometre defensar-los després de la barbàrie del segle XX. Sense ser el mateix, perquè la història mai es repeteix, però moltes voltes rima, és impossible no esmentar avui a totes aquelles palestines i palestins que continuen resistint i que ens ensenyen, tal com va fer la lluita antifranquista, que la defensa de la llibertat i d'un món més just és un deure com a societat. Commemorem la memòria dels que van defensar la Segona República i dels que van patir la repressió, l'exili o la mort, durant i després de la Guerra Civil Espanyola. Molts d'ells no van tenir ni tan sols una tomba on ser recordats. Malgrat això, la seva memòria viu entre nosaltres. I no com una ombra del passat, sinó com una llum que ens guia en el present, perquè la seva lluita no va ser en va. Ens recorda la lluita pels drets humans, per la igualtat, per la justícia social, per la llibertat d'expressió i pel dret a viure sense por. Perquè la memòria democràtica no és només un exercici de justícia històrica, és també un compromís amb el futur. Vivim temps complexos, en què les idees autoritàries tornen a guanyar espais. Per això, avui més que mai, cal que recordem tota la lluita antifeixista dels qui van creure que un altre món era possible. Avui especialment recordem els nostres veïns de Muro, a banda de Raimundo Cots, que després li retrem homenatge en el cementeri. 3 veïns més de Muro i del Comtat van ser afusellats i 4 més van acabar en el camp de concentració de Mauthausen. Aquest homenatge no és només un record, sinó una promesa. Prometem no oblidar, prometem defensar els valors pels quals van lluitar, prometem educar les noves generacions en la cultura de la pau, en el respecte als drets humans i en la defensa de la pluralitat i la democràcia. A totes les víctimes, als represaliats, als exiliats, als que van perdre la vida, però no la dignitat, gràcies. La vostra memòria és una llavor que germina en cada acte de justícia, en cada paraula de llibertat i en cada gest de solidaritat. Moltes gràcies. Sense més dilació, passo la paraula a Sergi Silvestre, que dirà unes paraules com a regidor de Memòria Democràtica. Moltes gràcies, Àngela. Bon dia a totes i tots, benvolgudes veïnes, veïns, companyes, companys. Ens trobem avui a Muro, en el marc de les quartes jornades de Memòria Democràtica del Comtat, per a retre homenatge a totes les víctimes anònimes i silenciades que han donat la vida, la veu i l'esperança per la llibertat, la democràcia i els drets humans. Aquest és un acte de dignitat col·lectiva, com s'ha dit, perquè recordar és un deure i oblidar és una traïció. Com ens advertia Vicent Estellers, i obrint pas ens recordava una de les seves cançons, La Flama, no et limites a contemplar aquestes hores que ara venen, baixa al carrer i participa. I l'únic sentit de totes les coses és la llibertat i la dignitat de l'home. En recordar dels qui van ser condemnats a l'exili, a la presó, a la fossa comuna, no és només una memòria del passat, és també una lluita del present. Avui
Avui, mentre estem així, la barbàrie continua devastant pobles i vides en llocs com Ucraïna o Palestina. La història ens adverteix, quan la democràcia i els drets humans són trepitjats, els camins de l'horror tornen a obrir-se. Federico García Lorca, abans de ser afusellat, va deixar escrit: el más terrible de tots los sentimientos es el sentimiento de tener la esperanza muerta. La nostra tasca és fer que aquesta esperança no muira mai, que la seva veu, silenciada amb bales i silenci, ressoni amb més força en nosaltres. En aquesta comarca sabem bé què significa patir i resistir. Els nostres pobles van viure la repressió, l'exili i el silenci imposat, però també van mantenir viva la memòria, com una flama que passa de generació en generació. Manuel Sánchez Guarner ens ho recordava: un poble que oblida el seu passat és un poble que renuncia al seu futur. Per això ens reunim així, per això fem les jornades com aquesta, per això estem fent consultes amb la Direcció General de Memòria Democràtica per elevar al Ministeri de Política Territorial i Memòria Democràtica la memòria per a la realització i instal·lació de memorial que recorda totes aquestes veus silenciades. Per això fem costat al fòrum i treballem i dignifiquem els noms i les històries que els totalitarismes i la intolerància volgueren esborrar. I avui, especialment, el nostre cos mira cap al record de tots aquells morers i moreres represaliats, assassinats, com també cap al cementeri parroquial, que anirem en breus instants. Allí ens espera Raimundo Coll, que després de 83 anys de silenci ha tornat a casa. Assassinat i llançat a una fossa del cementeri d'Alacant, per fi el seu nom deixa de ser només un eco dolorós i torna a ser persona, memòria i dignitat. Com va escriure Miguel Hernández, volverás a mi huerto y a mi higuera, con tu ausencia de siempre volverás. Raimundo torna així, al poble que el va veure néixer, al poble que el plora i l'honra, al poble que avui li diu mai més estaràs sol, mai més seràs oblidat, com tantes víctimes que van patir a Segur. Aquest acte és per ells, però també per totes i cada una de les que resten desaparegudes, per aquelles coses que esperen ser trobats i reconeguts per les famílies que encara reclamen justícia, com recentment hem rebut una carta també de la Generalitat de Catalunya preguntant per un veí nostre que va perdre la vida a la batalla de l'Ebre. Joan Fuster escrivia: la llibertat no fa feliç l'home, el fa simplement home. Això és el que reivindiquem avui, la humanitat negada a tantes víctimes, la llibertat que els fou arrabassada, la dignitat que ens pertoca defensar, perquè si oblidem, repetirem. I avui més que mai sabem que la memòria és l'únic antídot contra la barbàrie. Amigues i amics, alçarem la veu, mantindrem viva la memòria i caminarem junts. Sabem que la justícia i la pau només són possibles si fonamentem el present en el record del passat. Recordant les paraules de Luis Cernuda, que semblen escrites per a nosaltres avui en dia: libertad no conozco sino la libertad de estar preso en alguien, cuyo nombre no puedo oír sin escalofrío. Nosaltres estem presos, en aquest cas, en el nom de totes les víctimes, per la dignitat, per l'ètica, per el respecte, en el nom de persones com Raimundo Coll. En aquest nom trobem la nostra llibertat. Un concepte, el de llibertat, sobre el que també cal dur de nova col·lecció a Joan Fuster, que pintava amb un aferisme que la llibertat és un hàbit i no resulta que és fàcil d'adquirir, només s'adquireix amb la pràctica. I la llibertat, ara que molts se'ls omple la boca amb aquesta paraula tan digna, però que la denigren en utilitzar-la per no saber allò que realment significa la llibertat, els convidaríem a la reflexió. A la reflexió, que què millor que acabar aquestes paraules meues amb un poema de Joan Margarit, que parla sobre la llibertat, que reflexa ben bé què és la llibertat. La llibertat, de Joan Margarit. La llibertat és la raó de viure, dèiem somiadors d'estudiants. És la raó dels vells, matisem ara, la seva única esperança escèptica. La llibertat és un estrany viatge. Va començar en les places de toros amb cadires de sorra en les primeres eleccions. És el perill de matinada al metro. Són els diaris al final del dia. La llibertat és fer l'amor als parcs. La llibertat és quan comença l'alba en un dia de vaga general. És morir lliure. Són les guerres mèdiques. Les paraules república i civil. Un rei sortint en tren cap a l'exili. La llibertat és una llibreria. Anar indocumentat. Les cançons prohibides. Una forma d'amor, la llibertat. Moltes gràcies. Convidem també a Joan Jordà, que iniciarà el grup.
Molt bon dia. Estar en un acte com este és un plaer. A mitjans dels anys 60 estudiava en Alcoi i entre les assignatures que teníem havia una que es deia Formació de l'Espíritu Nacional, però nosaltres li diem política. I es basava bàsicament en les històries tan boniques que ens contaven del règim i de fer redaccions. Com això em resultava més fàcil, vaig traure més d'una matrícula d'honor. Li ho deia a mon pare i em deia, ai, com t'enganyem. Ell havia estat en artilleria en Cartagena i des del castell de Sant Julián disparaven al Baleares. I ell no ho sabia, però en el Baleares anava un germà seu, Antonio. Germans contra germans, un símbol del que va ser la travessia. Memòria viva. Som éssers humans, homes i dones lliures. Cadascú el seu pensar i sentiments, però junts som un poble i una història. Així on som, altres veus ja han dit bon dia, altres ulls han guaitat les nostres serres, altres mans han sembrat les nostres hortes, han fet moure els batans i alçat el crit perquè la vida fora justa i lliure. Tot el que ha passat és la nostra història i és memòria viva en el present. El que ha sigut per viure, l'amor que veu. Les nostres paraules són la brasada. Encara cou la brasa de la infàmia de quan la veu del poble fou emmudida pel crit de mort podrit en les entranyes de la malícia, el col sec de l'odi. Abril havia obert camí a l'esperança. Esclatava en la llum un nou color, camp per fer, llargs camins per encetar. El que era sol d'uns pocs, ara de tots. Molt gran la il·lusió, dur el trajecte. Ben prompte el fum encegà la raó. Tantes ànsies, tants quefers per atendre, molts errors i el pitjor horror, la guerra entre amics i germans. La sang amarga que cap vent s'emporta ni cap pluja esborra. Ara obrim finestrals de llibertat i honrem el testimoni fet llavor de tants homes i dones que sembraren la vida perseguint nous horitzons i eren morts ocults, coberts de silencis. Era una absència sempre present, un fil de veu perdut en la foscor, morts sense descans, dols sense consol. Ens commou tanta pena, tants rancors. Sentim les veus que ens parlen des de l'ànima i les nostres paraules les abracen. No hi ha pitjor mort que el buit de l'oblit, i sols l'amor manté viu el record. El que ha passat perviu en el present. Tots els morts tenen nom i són nostres. La nostra veu és un clam d'abraçada. Per guanyar a la mort, memòria viva. Ara, per tots i sempre, no mai més. Si em permeteu, voldria recitar un poema de propina. Entre els moltíssims, els milers de morts, en van haver uns que han sigut símbol per a tots, els tres poetes. Federico García Lorca, a l'inici de la guerra, havent desaparegut, ja sent ignominiats el seu cos. Antonio Machado, que amb la seva mare van haver de creuar els Pirineus i morir només arribar a terra estranya, morts a
a Colliure, i el nostre Miguel Hernández, mort 3 anys acabada la guerra, en tota la crueltat, li van impedir tota possibilitat de veure el seu fill tancat en les condicions més horribles, i d'ell vaig a recitar l'última cançó, Canción Última. Pintada, no vacía, pintada está mi casa del color de las grandes pasiones y desgracias. Regresará del llanto a donde fue llevada, con su desierta mesa, con su ruinosa cama. El odio se amortigua detrás de la ventana, será la garra suave. Dejadme la esperanza, dejadme la esperanza. Estan preciosos. I ara donem pas a Pedro Corredor. Bueno, después de estas paraules i este moment emotiu, jo, que em sap mal, però jo no soc tan... Jo soc més pràctic, no? La meva feina és més d'investigar i no tinc una lírica ni una pluma tan erudita. En primer lloc, vull agrair a l'Ajuntament de Muro i al Fòrum per convidar-me a aquest acte i simplement perquè ells consideren que soc l'historiador que ha estudiat la figura de Raimundo Cots. Però no només, avui només estem, si la figura de Raimundo Cots, no només estem per Raimundo Cots. Estem per tots aquells que van patir la repressió. Seria llarguíssim nomenar aquells 550 morers, 553 morers que van patir la llei de repressió, la llei contra la maçoneria i el comunisme. Estem parlant d'un poble que en aquell entonces tenia 4.000 habitants. 550 morers i moreres, sobretot a lo millor les moreres, les dones, que pateixen la doble repressió. Perquè parlem d'una societat on les dones no se les va permetre treballar. A mares on tenien fills que quan van tornar del front venien mutilats i amb malalties, que mai van rebre una paga, mentre altres rebien estancs, administracions i llocs en un ajuntament. Mai podrem oblidar aquelles dones que van patir doble repressió, la seva i la dels seus fills i els seus homes. Però també estem pels fusilats de Muro. El primer, José Giner Andrés, mort tan sols afusellat o assassinat el 23 d'agost de 1939, en Alcoi, en el túnel de la Via, en el mateix túnel que va ser afusellat l'alcalde i diputat d'Alcoi, Evaristo Botella. Un xic amb possiblement una malaltia mental i una addicció al alcoholisme. El que ens demostra que no volien llei. Si afusellar algú o la pena de mort vol ser justícia. Només volien vengança. Seguidament tenim a Raimundo Cots, afusellat el 15 de novembre de 1939, al que se li va prohibir enviar la primera carta a les seues filles. Per sort, vaig poder conèixer a la seva filla en un homenatge que se li va fer fa ja quasi 20 anys, que es diu Prou, i em va poder enviar les 2 cartes. La primera no se li va poder enviar perquè com a persona íntegra en el tubo de la presó va escriure una carta crítica amb el franquisme. La segona carta sí que se li va permetre i vaig posar vale. Ni en les últimes hores se li va permetre dir a les seues filles el que realment pensava. Després, uno que vam trobar farà que ningú sabia que era de Muro, perquè està enterrat en la fossa 113 de Paterna
que és Francisco Torregrossa Alonso, arquitecte i capità de l'Ejército Popular de la República. Per a tots i perquè pugueu saber qui és, germà del famós pintor Dimas Torregrossa Alonso. I per últim, el mestre Luis Rovira Miralles, afusellat el 12 de juliol de 1940. Però també cal recordar que van haver morers que van tindre que exiliar-se i després de patir la Guerra Civil van patir una guerra mundial. Van estar en camps de concentració, dels que, malauradament, mai van poder eixir. Tenim històries de dones que van quedar així, d'esposes que van quedar així, que no van poder quedar-se fins 20 anys després perquè no sabien si els seus homes estaven vius o estaven morts. Van tindre fills fora de la il·legalitat. Tenim notícies de que les cartes del Comitè Internacional de la Creu Roja enviava a l'Ajuntament de Muro dient que aquestes persones havien sigut gasejades, sobretot una, que després parlarem, en les càmeres de gas i mai van arribar a les seves famílies. Tenim cartes de dones desesperades que enviaven cartes als consulats de Gran Bretanya i França dient, per favor, que es emitiren un certificat de defunció per a poder continuar en la seva vida, per a que els seus fills no foren il·legítims. Hasta 1960, aquesta persona no va poder ingressar ni legitimar ni els seus fills ni el seu matrimoni. Va ser una pestada cada el règim. Aquests homes són Antonio Carbonell Nicolau, mort a Mauthausen el 15 de gener de 1941. Vicente Tomás Mojino, mort a Mauthausen el 6 de gener de 1942. I el cas tal volta més cruel, si és que pot ser més cruel, és el de Joaquín Calatayud Bas, mort en el castell, disculpeu el meu alemà, Harzheim, el 29 de setembre de 1941. Us dic que és el més cruel perquè en el castell de Harzheim era on feien els experiments el famós doctor Mengele. Ell va ser un de les coballes del doctor Mengele i va morir gasejat a unes càmeres de gas el 29 de setembre de 1941. Estos són els morers que van morir per la llibertat. Però estos són sols uns noms d'aquells 501 que van patir la repressió. Però no només els 501, sinó tota una societat que va viure coartada i en la por fins a finals dels anys 80. Perquè la gent que venia mai va voler instal·lar-se a Muro. Tenim casos de gent que es va instal·lar al Coll, a Cocentaina, als pobles del voltant, perquè encara tenien por. Tinc el testimoni d'un familiar que quan tornava de França, mentida, de França no, de l'Uruguai, va parar al port d'Albaida, va mirar el poble i li va dir a la seva filla: anem a Elx. I es va instal·lar a Elx i mai va tornar al seu poble. La repressió només va ser una repressió política, sinó una repressió que va quebrantar vides i mentalitats. No va ser només l'oficial, sinó tot allò, les mirades i l'estigma social que fins a dia d'avui, malauradament, perquè estic segur que molts dels que passen per ahir diran: mira, ja estan els quatre rojos així homenatjant els seus. I és veritat, i estem en el 2025. O sigui, la repressió ha arribat fins al 2025. I de Raimundo Cots parlarem un poc, llegiré la seva carta, trossets de la seva carta. Raimundo Cots és, tal volta, la figura de la persona més íntegra que he pogut conèixer jo com a historiador. Fill d'un alpargater d'ideologia carlista, son pare, que mai li va imposar son pare una ideologia. I ell, en les seves últimes paraules, a les seves filles es diu el mateix: quiero que comulguéis con la ideología que vosotros queráis.
una persona íntegra, que inclús en les seues últimes hores, en el tubo que es dia, li va recomanar a les seues filles: no odiéis, no tengáis rencor, ser felices y coger la ideología que vosotros queráis. És la persona més íntegra que he conegut mai en la vida. I en això, en el cementeri, li farem, gràcies a... vam poder trobar les seues restes. Un company meu, precisament un company meu va ser el que va excavar la tomba, i quan m'ho va dir em vaig emocionar molt, perquè malauradament Luis Rovira, que estava en la fossa del costat, quan la van destapar, estava buida. Els franquistes l'havien buidat i l'havien omplit dels bebès, probablement bebès robados, i Luis Rovira no estava allí. De José Giner va ser enterrat en la fossa comuna del cementeri d'Alcoi, i en els anys 70 es van fer nítxols i malauradament van desaparèixer, a part de que no tenia família, perquè com estaven dient era un xic que tenia problemes, una malaltia mental. I de l'únic que podem parlar i fer-li homenatge, però no és un homenatge només a ell, sinó a tots els murers, penseu que el d'avui, o el que jo vull, és que no sigui un homenatge a aquestes persones, sinó a tots els murers que pateixen i han patit la repressió. Perquè no s'oblidem, avui en dia estem estigmatitzats. Més d'uno, ja vos he dit, que passa per ahí i diu, ja estan els rojos d'allí fent de les seues. I simplement, jo ja dic que jo no soc no tinc ni el don de paraula ni soc tan artístic, però això, jo simplement volia fer un homenatge, una pinzellada a la figura de Raimundo Cots, que l'acabarem allí dalt en el cementeri, davant de la seva tomba, que ha tornat a casa. Tard, però ha tornat a casa. Moltes gràcies. Gràcies. Bé, això és un acte col·lectiu, per tant, si algú té ganes de compartir alguna cosa o de dir alguna cosa, està convidat. I si no, qui dirà el representant del fòrum, el Juan, que també té algunes coses per a dir. Bon dia a tots i a totes, gràcies per la vostra assistència. I després donar un l'Ajuntament de Muro, Sergi, moltes gràcies per la teva col·laboració i treball. Xaro, gràcies. I a Joan, gràcies. Àngela, moltes gràcies per l'ajuda. Bueno, dit tot això de les salutacions, passem a dir. En primer lloc, sabeu que este homenatge està fent a Raimundo Cots Alonso, però no sols a ell, i ho faig extensible a tots els represaliats del franquisme i del nazisme, que tots s'ho mereixen. Raimundo Cots. Jo en aquests moments tinc el cor dividit en dos. Per un costat tinc l'alegria de saber que els familiars han recibit el cos del seu familiar que tenien perdut. Però per l'altra part tinc dolor, pena i vergonya que després de 50 anys de democràcia encara hi hagi la majoria de milers de republicans que estiguen tirats a les cunetes. Per mi és una vergonya. Però bé, passem a dir al fòrum el que és. El fòrum és una institució memorialística que ens dediquem, per un costat, a replegar represaliats, buscar en els arxius represaliats i al mateix temps demanar als organismes pertinents els sumaris, els expedients, per veure com van ser jutjats i per què es van jutjar, quines condenes tenien i poder fer una investigació. I per un altre costat tenim les jornades, però no sols les jornades. Les jornades, a part de les jornades, tenim tot l'any feina de presentació de llibres, ajuda a altres associacions memorialístiques per la difusió de elles i per ajudar-les. I també vull dir que aquestes 4 jornades estan dedicades, es diu, de la repressió a la transició dones republicanes. Jo ho he dividit en 3 parts. Primera, dir el Patronato de Protegir a la Mujer, que va néixer el 6 de novembre de 1941 del senyor Francisco Franco.
per dir-li senyor, per dir-li qualque cosa, per no dir-li una altra cosa, per no dir-li fruta. I també l'altra part, bueno, ara faré una poqueta d'explicació, el Patronato de Protecció de la Dona és ni més ni menys que reformatoris on anaven xiquetes de 5 a 21 anys, inclús fins als 25. Allí recibien tota classe de càstigs, vexacions, jornades interminables, això sí, sense un duro, robatori de nanons, i va passar que ningú... Clar, això no és que va durar 2 dies, va durar fins 1985, senyores. O sigui que portàvem 10 anys de democràcia i encara siguin els reformatoris. Després, l'altra part, tenim aquestes dones que per a passejar-les pel poble les pelaven, les purgaven per llevar-los la dignitat, simplement per llevar-los la dignitat. I per últim, tenim aquestes dones que tenen judicis sumaríssims, militars, que van ser condenades. No són les condenades, després van haver altres que estaven investigades, altres que tenien fitxes tècniques, i per últim, garrot en els quarters de la Guàrdia Civil, perquè denunciaren els germans, pares i els marits. Per mi és una vergonya. Per això jo crec que aquestes 4 jornades devem de fer un poquet d'honor a aquestes dones i fer-les un poquet, recordar-les un poquet. Moltes gràcies, salut i república. Bé, moltes gràcies. Finalitzem ja este acte, que el continuarem al cementeri de Muro. Moltes gràcies. Era plana, llibertat, i com diu la seva làpida, que crec que molt encertadament, homenatge a un home bo. Jo crec que és la frase que el resumís a ell. Perquè, com hem comentat, fins els últims anys, fins les últimes hores de la seva vida, mai va imposar les seves ideologies, ni a les filles, ni a ningú, cosa que a ell li va costar la vida. Vaig a llegir, primer, que estava comentant-li que se m'havia oblidat, imagineu com eren de falses les acusacions i que farsa era els juits, perdó,
que eren els juits que, com hem dit, allà la fusellen en novembre de 1939. Sí, del 39. En febrer de 1940, quan ja l'havien afusellat, la Guàrdia Civil del puesto de l'Alqueria li envia un informe a l'Ajuntament de Muro que li diu: cuando asesinaron a las 11 personas de Muro, él se hallaba en dicho ejército, les digo que estaba en el front, por lo que no tuvo intervención ninguna en esos asesinatos. 3 mesos després d'haver-lo fusellat. La filla no sé com, simplement, com va arribar, com al final va poder arribar a ella, però va arribar. Y digo, no sé si la podrá acabar, porque es a mi esposa y a mis 2 hijitas. Queridas mías, cuando esta carta llegue a vuestras manos, yo habré dejado de existir. La mala raza humana ya ha conseguido añadir a su larga lista una víctima más. Y puesto que ya nunca podré hacerlo, es un deber de padre bueno darlos con él el último adiós. Algunos consejos que son el resultado de una amarguísima experiencia. Los motivos que me han llevado a este fin, hijas, lejos de ser denigrantes, y que la maldad de que se hallaba de Muro i del comtat han conformat la història de la nostra comarca i també la de tot el país. La suma d'aquestes històries són les que ens fan avui en dia continuar demanant veritat i justícia. El seu nom, com el de tants altres, ha d'ocupar el lloc que li correspon, el de la memòria digna, el de la història dels que van lluitar per un món millor. Davant del silenci de les cunetes, davant dels impediments per dir la veritat, nosaltres alcem la veu per dir no us oblidem, ni a ell ni a tants altres, perquè la memòria és resistència, perquè només recordant amb veritat i dignitat podem avançar com a societat. No vos oblidem.